Terrassencs, creieu-me que us saludo amb la il·lusió del que creu que pot donar una bona notícia. Simfonova arriba, finalment, a Terrassa, aquí, a l'Auditori del Centre Cultural Terrassa, el dia 26 de novembre, diumenge, el pròxim dia 26 de novembre. Segurament molts de vosaltres ja sabeu el que és Simfonova, o perquè heu vist el nostre primer concert, que l'han emès diverses vegades per televisió, o perquè ens heu vist en algun altre teatre. Però, per si de cas, jo us haig de dir que Simfonova és un segell que produeix grans concerts operístics, i quan dic grans vull dir grans, vull dir una orquestra simfònica de més de 60 músics, un cor de gairebé 100 veus i alguns dels cantants d'òperes solistes més importants del país, gran, però que a més incorporen en aquests concerts una sèrie de recursos de comunicació que habitualment no es fan servir en aquesta mena de propostes. Per exemple, que el concert té un guió, té un argument que justifica totes les peces que hi escoltareu. Per exemple, que el concert té un presentador, un conductor de cap a peus, que és qui us està parlant. O, per exemple, que aprofitem les dotacions de llum dels teatres i auditoris per reforçar l'impacte de les peces que interpretem. O, per exemple, que en algun moment projectem algun vídeo dirigit al mateix objectiu. En fi, tot això ja ho veureu. Diumenge 26 de novembre, aquí, a l'Auditori del Centre Cultural Terrassa, us portem un concert que en diem La rebotiga de l'òpera. I n'hem dit així perquè, a més de poder escoltar algunes de les grans populars peces de la història de l'òpera, a més d'això, podreu veure una cosa que habitualment el públic de l'òpera no veu mai, que és què ha passat abans del concert, durant els assajos. I veure això us farà entendre i valorar per què el que escolteu després és tan extraordinari. En fi, només per acabar, dir-vos que ens ajuda a fer tot això una extraordinària figura de l'òpera internacional, coneguda de tots, el nom de la qual, si em permeteu, me la reservo, perquè així tindreu més ganes de venir al concert. Diumenge 26 de novembre, aquí, al Centre Cultural de Terrassa. La rebotiga de l'òpera. No hi falteu i us asseguro que no us en penedireu. Fins llavors, amics.